Cómo una comunidad social puede convivir pacíficamente teniendo alrededor a más de 100.000 personas enterradas clandestinamente víctimas de la dictadura franquista. Es decir, cómo moralmente se puede convivir con esa realidad sin reaccionar ante ella. Tenemos una deuda pendiente y esa deuda hay que repararla, porque si no, no podemos vivir en paz, ni nosotros ni vosotros. No podemos vivir en paz. En la mayoría de España, cuando se ha acudido a los jueces, la mayoría de los jueces han mirado a otro lado o han vuelto la espalda y ni siquiera se han permitido acudir al lugar donde los familiares de las víctimas que estaban en determinadas fosas comunes estaban supuestamente enterrados. Si te'n vas a les Terres de l'Ebre, veus espais de dignitat que t'expliquen a l'exili el que va ser la batalla de l'Ebre. Espais que fan plorar a la gent que t'acompanya. Jo he visitat amb la família i a la meva família, sobretot a la gent més gran de la meva família, li ha fet plorar la batalla de l'Ebre. I li ha fet plorar perquè no només s'explicava el que era la batalla de l'Ebre, sinó perquè per primer cop al seu país estaven explicant el que la seva família havia viscut i havia patit. I això ens fa més lliures. Aquell país que fa de les polítiques de recuperació de la memòria democràtica polítiques de país és un país més lliure. I és un país més lliure perquè és un país més crític. I és un país més lliure perquè té més consciència democràtica. Aquell país que s'oblida del passat, que no reivindica la lluita antifranquista, que fa veure que no ha passat res, que la democràcia és una evolució natural, és un país menys lliure perquè no reconeix el seu passat, no reconeix el que ha estat la seva lluita, no reconeix el que ha estat la seva gent, no reconeix el que és la nostra musculatura democràtica. No una musculatura que neix del no-res, sinó una musculatura que neix de la vida de molta gent, de les tortures de molta gent, de les pressions de molta gent. Jo estic amb el Joan Herrera perquè crec que és la manera de que la corrupció que desgraciadament està atacant per molts flancs el nostre sistema polític sigui un fet que arribi als tribunals i que per tant aconseguim superar entre tots i totes. Amb el marc sobretot del tema de la memòria democràtica, crec que no és acceptable que en un estat com Espanya, en el que es parla d'una transició modèlica, encara no haguem reconegut els errors del passat. I crec que, com molt bé s'ha esmentat en moltes ocasions, no podem saber cap a on anem si no sabem d'on venim. Jo faig campanya per Joan Herrera perquè crec que defensa la memòria històrica, que és el llegat d'aquelles persones que van lluitar per la democràcia al nostre país i gràcies a les quals avui vivim en un estat de dret i en un estat del benestar, en un moment on cal combatre la corrupció i també els discursos racistes i xenòfobs. De modo que adelante, votemos a esta coalición electoral y avancemos para tener una Cataluña digna y de progreso, que es la que creo que nos merecemos todos. Nada más y muchas gracias.